Bona nit a totes i a tots, una altra volta. Fa uns mesos es va anunciar el projecte del Parc Caní. Es va fer inclús una consulta ciutadana per a escollir el mobiliari per a l'espai. Ens agradaria fer una sèrie de preguntes en relació al projecte. Quines actuacions cal fer encara per a posar-lo en funcionament? En quines actuacions que s'han fet o van a fer-se es gastarà les inversions previstes? Existeix un reglament d'ús previst o que vagi a elaborar-se? Bé, donarem la paraula a Maria José Castells, regidora de l'àrea de serveis municipals. Bona nit a totes i tots. Anem a veure. El projecte Caní, del Parc Caní, volia recordar que és un espai de socialització per als cans, avalat per 800 signatures de la ciutadania. Bé, les actuacions a dia d'avui com està? S'envia el projecte a Diputació, es subsanen algunes cosetes, i actualment, si jo no m'equivoque, Manu, que és el regidor d'Urbanisme, està elaborant-se l'expedient per a l'inici de la contractació, veritat? És així. En l'expedient de contractació del Parc Caní, que és un expedient d'un PEPOS de Diputació, valorat en uns 24.000 euros, com tu bé dius, se va remetre el projecte a la Diputació i la Diputació ja el va passar afirmativament com que el projecte està correcte i el que hem fet és passar-lo a licitació. Havíem fet ja obert l'expedient i havíem convidat a les empreses que ens van demanar que volien ser convidades perquè sabeu que aquestes obres de Diputació estan penjades en el boletí. Aleshores, el que ja s'ha fet és començar i tramitar l'expedient, recibirem tota la documentació en els plaços que així s'ha notificat. En referència al punt 2, quines actuacions s'han fet o van a fer-se i en què es gastaran les inversions, si es gastaran les inversions previstes en aquestes actuacions, evidentment sí. Recorde que en el projecte es fa un acondicionament, apareix un acondicionament del sòl, un arbrat, un vallat, hi haurà papereres, el mobiliari general, com són banquets per a la gent, una font adaptada tant per a la ciutadania com per als animalets i també hi haurà mobiliari específic. Després també hem pensat en un sistema de neteja amb les eines per a que la gent pugui també col·laborar i deixar l'espai net i amb un sistema també de manguera i tal per a poder acondicionar i tindre-ho el més net possible. En el 3, evidentment, estem ja pensant en un reglament d'ús que va elaborar-se amb el mateix, inici que estiga començant el projecte. En quan el tinguem, us el passarem per a que pugueu comprovar i aquells suggeriments seran benvinguts. Gràcies. Sí. S'heu plantejat el fet que els propis usuaris participen en el reglament d'ús? Evidentment. El tema de conflictes entre cans i coses per l'estil? Sí, és necessari.